Doncs soc la Moda, cap de Comercial i Comunicació per l'estació Altiservice Font-romeu Pirineu 2000. Una bona alternativa de sortida que us volíem presentar per aquest estiu és accedir a tot aquest espai natural gràcies al nostre telecadira, que els telecadires s'agafen des de la Calma, que fem Calma Sud i Calma Nord amb telecadira, i després pot haver l'alternativa d'anar directament fins al llac de les Bolloses, que quasi bé coneix tothom, o si no també fer la ruta dels 3 llacs, que són el llac Pradelles, que tenim aquí darrere, el llac Negre i el llac Llarg, i és una volta de quasi bé 1 hora i mitja, quasi bé 2 hores, accessible per tothom, fins pels nens. Només hi ha una posadeta que és una mica complicat i realment us ho passareu molt bé.